2 anys d'aprenentatge en un hotel, que vaig treballar de gastrònom, d'aprendre l'hostaleria i només després estudiar. I aquesta experiència també m'ha ajudat molt, perquè només estudiar, es perd una mica la connexió amb la realitat, no? De molta gent com és el món laboral. No? Llavors, ara estic aquí, ara soc una de les poques persones que us puc dir que he passat de la gastronomia a l'astronomia, vale? I és allò que ha sigut després el meu camí. No? Jo he començat a estudiar física i matemàtiques, després m'he quedat amb la física, perquè he vist que física en realitat és la matemàtica aplicada, que m'ha agradat molt. Vaig fer un Erasmus a Berlín, on vaig quedar, i és allà on vaig tenir el meu primer contacte amb l'astrofísica. Allà vaig fer l'equivalent del treball de fi de grau i del màster en un experiment una mica estrany que consistia en fer forats al gel del Pol Sud i col·locar detectors de llum a unes profunditats d'1 quilòmetre a veure què es veu i què veiem, uns quants neutrins. Jo vaig ser un dels primers que va poder veure davant de la meva pantalla de l'ordinador neutrins que havien travessat, diguem, que havien creuat tota la Terra i després fet una reacció dins del gel i després s'ha vist aquest detector. I finalment vaig venir aquí a l'IFAE a fer la tesi, ja en astrofísica, en els telescopis Cherenkov, l'astrofísica d'alta energia, i després d'unes quantes estades més a Canàries i a Itàlia, finalment m'he quedat aquí. Jo ara soc aquí, ensenyo física i ensenyo també astrofísica aquí en aquesta universitat. Llavors, nosaltres aquí tenim aquest cicle dels 100 anys i vam veure una mica què va passar fa 100 anys en termes d'astrofísica, i vam veure que hi ha un descobriment que realment ens va canviar la visió del món, que era la mesura de la distància de la galàxia d'Andròmeda. Aquí veieu una imatge, no sé si l'heu reconegut o no, però aquesta taca aquí se suposa que és la galàxia d'Andròmeda. I és una imatge que s'ha pres a l'any 1923, veieu, el 6 d'octubre del 1923, per l'Edwin Hubble, però és una imatge, el Hubble va prendre moltes d'aquestes imatges i em va trigar tot un any, després us explico de quina manera, per realment poder verificar que la distància d'aquesta galàxia és molt més llunyana del que veiem nosaltres en la nostra galàxia. Però abans d'arribar en aquell esdeveniment, us volia portar primer una mica la història de mesurar distàncies i sobretot de conèixer el nostre lloc a l'univers. I perquè és una pregunta que la humanitat s'ha fet des de sempre, quin és el nostre lloc a l'univers. Jo us pregunto aquí, quin és el nostre lloc a l'univers? On és el centre de l'univers? No sé, hi ha potser una resposta una mica infantil, però que molta gent, sobretot els nens, donen com a resposta. Això no funciona. Hosti. Carles, m'has canviat una cosa? Que aquí es canvien les transparències, però el projector no. No, llavors... I ara? Espera, no? I així?
O l'hem de fer així? Bueno, ok. Però no va, això. No, això no va. Però el làser sí? Ah, sí, ara sí. Ah, sí? Vale. Ok. Llavors, on es troba el centre de l'univers? Molta gent, sobretot els nens, dirien el centre de l'univers sóc jo, no? I de fet, aquesta era la visió de l'humanitat des dels seus inicis, no? On és l'univers? Bueno, nosaltres som, no? Com a mínim, si no sóc jo la persona que està al centre de l'univers, com a mínim la humanitat, no? La Terra està al centre de l'univers. Al final veureu que aquesta visió potser no és tan equivocada com nosaltres pensàvem. No? Llavors, els grecs es van inventar aquest model. No? I de fet, els grecs, això realment prové d'Aristòtil, la gran eminència de la filosofia de l'astronomia grega, que es va inventar amb l'ajuda d'altres aquest model on la Terra es troba al centre de l'univers i després al voltant hi ha esferes, amb primer la Lluna i després els planetes, el Sol, no? que dona voltes al voltant de la Terra, els altres planetes, i finalment una esfera amb les estrelles. No? I la gran pregunta era, quina és la distància, no? d'aquestes? D'entrada pensem que les distàncies han de ser més o menys les mateixes, no? perquè haurien de ser diferents. No? Aquest model va regnar al món durant gairebé 2.000 anys. Vale? Llavors, per què? Perquè era senzill i correspon al nostre egoisme, no? de pensar-nos al centre de tot l'univers, no? Sobretot aquest tractat astronòmic, l'Almagest, del Ptolemeu, va ser vàlid, va ser el llibre de referència durant 1.500 anys. No? Això va canviar només, veieu, no? Des dels grecs van passar fins al segle XVI, van passar entre 1.500 i 2.000 anys, no? Fins que ens vam tornar a qüestionar si potser hi havia altres maneres per explicar allò que observem. No? I un model molt popular a l'època era el model del Tycho Brahe. Fixeu-vos aquí, ara la Terra segueix el centre de l'univers, i el Sol orbita la Terra, però després veieu que els planetes interiors ja orbiten el Sol. No? Aquí hem fet un canvi, no? No tots orbiten la Terra, sinó hi ha uns quants, els interiors, Mercuri i Venus, que orbiten el Sol. Això està d'acord amb una primera trobada que es va fer amb l'ajuda dels telescopis del Galileu, que ha vist que Venus té fases com la Lluna. No? La Lluna té fases, per què? Perquè, segons la seva posició respecte a la Terra, es veu il·luminada pel Sol, no? La Lluna no brilla per si mateix, no? Es veu il·luminada pel Sol, segons la seva posició relativa veiem fases. No? I que Venus també té fases. Clar, això nosaltres a ull no el veiem perquè no tenim prou resolució, però amb un telescopi sí que es podia veure. No? Llavors, aquest model resolia les fases de Venus i mantenia la Terra al centre de l'univers. Molt bé, no? Això és allò que ens agrada perquè som al centre de tot. No? Sí, per cert, aquest Tycho Brahe era una persona realment molt excèntrica, molt estrambòtica. Li agradava molt la cervesa, bevia molt, i arrel d'allò, clar, entrava en moltes lluites. No? A l'època les lluites es van fer amb espasses, i en una d'aquestes lluites un cop d'espasa li va tallar el nas. No? Això era quan ell era molt jove, i li van fer una pròtesi del nas. No? Ell sempre deia que era l'únic al món que tenia que portar un nas fet d'or. Vale? Ara recentment s'han buscat les restes del Tycho Brahe a Praga i s'ha vist que tot això era una gran mentida, que el seu nas, la pròtesi, estava feta ja al tou. Vale? Ell,
portava una mentida durant tota la seva vida. No? També heu sentit que el Copèrnic després va inventar un altre cop, no? Un sistema heliocèntric que és cinemàticament és equivalent als dos altres sistemes, no? Els geocèntrics. Però aquest sistema, amb el Sol al centre, no era realment acceptat fins per la majoria de la gent, però sobretot també dels científics, durant uns centenars d'anys després de la seva invenció. I la raó, hi ha hagut arguments científics molt importants, diguem, en contra d'aquest model heliocèntric. I us volia ensenyar, i aquests arguments, de fet, encara provenen de l'Aristòtil. El primer argument és que si la Terra es mou al voltant del Sol, qui mou la Terra? No? Estem d'acord que la Terra pesa molt. No? I llavors, en aquell moment, encara no es coneixien el concepte de forces a distància. La gent ni es podia imaginar una força a distància. Les úniques forces que es coneixien eren les forces de contacte. Llavors, amb una força de contacte, com vols moure la Terra? Necessites una persona, un ent, un déu, que empenya la Terra, i això no s'ha vist. Llavors, només amb la invenció de les forces de contacte, posteriorment per Newton, tenim una explicació per què la Terra es pot moure al voltant del Sol. Després, la gent no tenia cap coneixement, cap noció del buit. Tot allò que veiem al nostre entorn no hi ha buit, l'aire no és buit. I això fa que qualsevol moviment que es fa dins de l'aire genera fricció i genera vents. I clar, i ara si ens imaginem que la Terra es mou a 100.000 km/h, haurem de veure tempestes constants a la Terra, i això no s'observa. Només al segle XVII, finalment, s'ha detectat amb un experiment per primera vegada el buit, el famós experiment del Torricelli. A partir d'aquell moment podem pensar en la possibilitat d'un buit, de moure la Terra sense generar tempestes. I el tercer argument, i aquest era el més important, és l'absència de paral·laxis. Llavors, què és una paral·laxi? Imaginem, fem nosaltres l'experiment, probablement ja l'heu fet moltes vegades. Poseu un dit davant dels ulls i després canvieu, tanqueu un ull, tanqueu un altre, i veieu que la posició del dit es mou. És així? El dit salta d'un costat a l'altre. Aquest efecte ja el coneixien els grecs, l'Aristòtil ja ho sabia. Ara imaginem-nos que la Terra gira al voltant del Sol, allò que haurem de veure és que les estrelles més properes farien el mateix, que canvien de lloc respecte de les estrelles més llunyanes. Llavors, en realitat, allò que ens esperaríem veure és una cosa així. Llavors, aquí veieu els punts vermells, que serien estrelles molt llunyanes, i les més properes, al llarg de l'any, fan aquest moviment. I quan estan més llunyanes, també fan un moviment, però menys. Aquestes no és una animació, sinó que aquestes són dades reals. Aquestes són paral·laxis vistes per un satèl·lit que es diu Gaia, que s'han mesurat fa uns quants anys. Però què passa? Aquest moviment s'ha fet més gran per més o menys un factor d'un milió respecte de la mesura real. Llavors, la gent normal i corrents, fins i tot amb telescopis, no va ser capaç de veure aquest moviment, aquestes paral·laxis,
perquè les estrelles es troben molt llunyanes de nosaltres, no? Molt més llunyanes que la distància que tenim respecte als planetes. No? Un altre efecte, si mai poguéssim veure aquestes paral·laxis amb geometria molt senzilla, a través d'aquest angle i bàsicament fent un tàngens podem determinar la distància d'un objecte. No? Llavors una paral·laxi no només ens ajuda a verificar que és la Terra que es mou al voltant del Sol i no al revés, sinó també ens ajuda a mesurar distàncies. No? Vale? Si ara ampliem encara més aquestes paral·laxis, la NASA ens ha fet una animació molt bona, veurem aquests moviments amplificats i veieu que aquí una estrella, aquesta, s'ensenya amb el seu moviment que fa formes d'espirals. Això és perquè no només veiem la paral·laxi, sinó que cada estrella té un moviment propi i la combinació dels dos ens dona aparentment un moviment en espiral. Ok, llavors el problema és que això no s'ha vist, no? I a l'època allò que veien la gent amb telescopis, aquí en veieu per exemple un dels telescopis encara de tipus keplerià, un dels més grans del món a l'època, amb la qual es començava bàsicament l'astronomia en forma de telescopis. Allò que es veia en una taca així, les estrelles es veien no com punts, sinó com taques. I això, de fet, és un efecte del mateix telescopi. Els telescopis tenen un efecte òptic que es diu aberració, que vol dir que encara que el telescopi, el mirall o la lent sigui perfecta, geomètricament perfecta, una font puntual no es veuria com un punt, es veu com una petita taca. El problema és que la gent a l'època no ho sabia i pensava que allò que es veu aquí, això és del segle XVIII, allò que es veu aquí correspon a la mida real de l'estrella. Clar, ara, com que les estrelles són tan llunyanes i es veu una taca relativament gran, si suposem que la Terra dona voltes al voltant del Sol i no veiem la paral·laxi, llavors l'única manera és que aquesta estrella està molt llunyana. L'única manera per resoldre el problema és que suposar que l'estrella està molt llunyana i, a més, per produir aquesta taca amb una distància tan gran havia de ser gegant. Llavors ara imagineu-vos que a l'època un defensor de l'univers ticònic, amb la Terra al mig, tindria un model on el Sol és més gran que la Terra, i després els planetes, però una estrella típica tindria més o menys aquesta mida. Per què? Perquè podem apropar les estrelles molt cap a nosaltres per produir aquesta taca, aquesta mida aparent. En canvi, un defensor d'un univers copernicà veuria tot això, tot el sistema solar aquí, i una estrella copernicànica, qualsevol estrella d'aquesta mida, gegant. Això era molt difícil d'acceptar, com pot ser un univers tan estrany, amb estrelles tan gegants. Avui dia sabem que, de fet, existeixen estrelles tan grans, però no són la regla. El gruix de les estrelles no té aquesta mida. Finalment, vam haver d'esperar 300 anys per veure la primera paral·laxi, que la va veure el Bessel, un astrònom alemany, i aquestes són, aquest dibuix està fet avui dia amb un programa, amb Python, però les dades són les originals. Llavors, ell què va fer? Llavors, com que és tan difícil mesurar la distància absoluta o la posició absoluta d'un objecte al cel, ell es va inventar un telescopi que podia mesurar distàncies relatives amb moltíssima precisió. I això bàsicament consisteix en dividir el feix de la llum en dos,
vale? I després, amb un mecanisme, fer coincidir les dues imatges i mesurar l'angle amb la qual has de desviar un feix respecte de l'altre per fer coincidir les dues imatges. No? Això es pot fer amb molta més precisió que mesurar la posició absoluta d'un objecte. Vale? I d'aquesta manera va poder mesurar la distància entre aquesta estrella, que es diu 61 Cygni, i una altra estrella que es troba al fons, i aquesta. Vale? I aquestes distàncies, al llarg de l'any, van fer aquest moviment, i aquesta distància va fer aquest moviment. Vale? I el Bessel va concloure correctament que això correspon a un petit moviment propi i una oscil·lació sinusoidal. No? Vale? I aquí també. Vale. Us haig de dir, si vosaltres aneu a la meva classe i feu un treball de fi de grau, vale? I obteniu aquestes dades i després em dieu que això és un sinus, jo no acceptaré, vale? Perquè aquí, si això es tracta de manera amb mètodes estadístiques correctes, no es veuria. Vale? Aquí això és completament compatible amb un model, amb una hipòtesi que no té cap oscil·lació. No? Però el Bessel, amb el desig de veure parallaxi, finalment va trobar la resposta correcta. No? Realment aquí hi ha aquest sinus. No? Però clar, ara imagineu-vos, no? La paral·laxi que va trobar correspon a 0,3 arcs segons. Ara per tenir una referència, no? Si nosaltres veiem la Lluna o el Sol, quina mida angular té? No? Si mirem l'angle entre la part baixa i la part alta de la Lluna, quina mida té? Mida angular, què penseu? És un grau, més o menys un grau. Més d'un grau. Sí. És més o menys mig grau. Vale? El Sol i la Lluna tenen la mateixa mida, més o menys mig grau. No? Vale? Llavors, un 0,3 arcs segons és una 4 mil·lèsima part d'això. No? Vale? Llavors, el Bessel, amb els telescopis, amb els mètodes de la seva època, era capaç de veure un canvi al llarg d'un any, no? d'una 4 mil·lèsima part de la mida angular de la Lluna. Vale? Això què vol dir? Que això, si ara el canviem, no? A distància, correspondria a 11 anys llum. Una distància de 11 anys llum. No? La llum, un viatge ràpid, no? La llum triga 11 anys per arribar d'una de les estrelles més properes fins a nosaltres. No? Una distància increïble. No? Comparem amb la Terra, la distància Terra-Sol són 8 minuts llum. No? La distància de Sol a Neptú, si suposem que el Neptú és al final del sistema planetari, 4 hores llum. No? Vale? Llavors, entre aquella distància i la mida del nostre sistema solar hi ha un factor 10.000. Vale? Llavors, és aquesta distància increïble, no? que va sorprendre tant a la gent. No? Okay? Llavors, aquí veieu una mica la història de les paral·laxis, com que era tan difícil, fins l'any 1900, teníem només 60 paral·laxis. No? 60 paral·laxis. I només amb la introducció de l'astronomia fotogràfica vam poder mesurar més paral·laxis, però tampoc tants, no? 1.600 paral·laxis. I després hi ha hagut una altra revolució tecnològica, la introducció de la CCD, que ens va permetre de millorar molt la precisió i finalment els telescopis espacials, el Hubble, un satèl·lit que es deia Hipparcos, que no opera, i avui dia Gaia. No? Vale? Llavors, avui dia Gaia ha pogut mesurar 1,5 per 10 elevat a 9 paral·laxis. No? 1.500.000 paral·laxis. No? Vale, clar, això és molt o és poc?
no? 1.500 milions, 1.500 milions per galaxis és un nombre molt gran, no? Vale? Però clar, comparat amb el nombre d'estrelles que trobem a la nostra galàxia, és un 1%. Vale? Llavors, amb la tecnologia més moderna que tenim, no? El satèl·lit més modern que tenim, no? Hem pogut mesurar les distàncies a 1% de les estrelles de la nostra galàxia. Vale? Llavors, enteneu que tenim un problema, no? Tenim un gran problema. Vale? No sabem les distàncies d'allò que es troba més proper a nosaltres, però després no tenim idea, no sabem les distàncies. No? Ok, això és un dels problemes. Un altre problema és que les paral·laxis es poden mesurar només amb fonts puntuals, no? Vol dir estrelles. No? Però a l'univers això ja es va veure després, hi ha més coses, no? No hi ha només estrelles, sinó també hi ha una cosa que s'anomena nebuloses. Vale? Aquest senyor, aquí el veieu, un jove francès molt guapo, el Charles Messier, no? va dedicar la seva vida no a la búsqueda de nebuloses, sinó a la búsqueda de cometes. Vale? Ell va buscar cometes, clar, els cometes tenen una extensió, no? Tenen la cua i va trobar uns quants cometes que també porten el seu nom, però li va molestar una cosa moltíssim, no? Que eren, clar, ell a la búsqueda de cometes busca taques, no punts, sinó taques. I va veure que a l'univers hi ha unes quantes taques que ell va anomenar nebuloses, que estan sempre allà, que no es mouen, que no poden ser cap cometa, però clar, que es poden malinterpretar, no? Que es poden confondre amb un cometa. Llavors ell, com que hi havia moltes d'aquestes, per no confondre's tota l'estona, va fer un petit llistat d'aquestes taques. No? I aquest llistat, finalment, va contenir, no sé, més de 100 o fins a 100 d'aquests objectes difusos, i aquest llistat avui dia es coneix com el catàleg del Messier. Tots els objectes que es troben a dins d'aquest catàleg porten el nom de M i algun número, no? Que eren nebuloses vistes pel Messier. I fixeu-vos que avui dia sabem que 39 d'aquestes nebuloses en realitat ja eren galàxies, no? Però clar, el Messier no ho sabia, no? Ell només va veure una taca i 2/3 parts corresponen a nebuloses galàctiques. No? Llavors ell, si l'hagués sapigut, ja hauria pogut veure un objecte extragalàctic, no? Però no ho va saber. Un dels més coneguts és la nebulosa d'Orió. Aquí veieu un dibuix que va fer el mateix Messier. No? Això seria una foto recent de la nebulosa. Aquesta nebulosa la podeu veure vosaltres avui. Ja heu mirat alguna vegada al cel? Sí? Sí? Què veieu? El cel és avorrit o és divertit? És cada nit el mateix, no? Sí, clar. És que el cel és avorrit si no saps què hi pots trobar, no? Ara, la propera vegada, quan mireu al cel, coneixeu el signe aquest de l'Orió, no? Això sí que heu vist, no? És molt present al cel, no? Aquestes 3 estrelles es veuen sempre i aquestes també, aquesta figura, aquí la veieu també, és una part de la constel·lació de l'Orió. Llavors, aquí enmig, aquesta taca aquí, és una nebulosa. Llavors, la propera vegada, quan mireu al cel,
fixeu-vos en la constel·lació d'Orió, aquí enmig, això es pot veure a ull, és en direcció del sud, podeu veure la nebulosa de l'Orió. La nebulosa d'Orió és una d'aquestes nebuloses on neixen actualment estrelles, noves estrelles. Hi ha molta gas i el gas col·lapsa i neixen les estrelles. Què més podem veure a l'Orió? Una estrella vermella que porta el nom de Betelgeuse. Aquesta estrella a nosaltres, els astrònoms, ens encanta perquè pensem que aquesta serà la propera supernova. Aquesta estrella pensem que és el final de la seva vida i cada dia esperem que exploti per fi, per veure la supernova. Llavors, si un dia veieu una nova estrella molt, molt, molt brillant aquí, sabeu que ha explotat Betelgeuse. Podria ser que exploti en 1000 anys, no ho sabem, però també pot ser demà. I després, aquí a sota, tenim el contrari, que tenim una estrella blava, una estrella molt jove, molt calenta, molt jove. Aquesta estrella es diu Rigel. Llavors, la primera vegada, quan mireu al cel, fixeu-vos en aquesta constel·lació. Fixeu-vos que aquí tenim una estrella vermella al final de la seva vida i una estrella blava al principi de la seva vida. I enmig aquí aquesta nebulosa. Ara, sabem que la Terra orbita el Sol, molt bé, ja no estem... Aquesta trobada ja era una humiliació per la humanitat, perquè, ja no estem al centre de l'univers. Per si de cas el Sol està al centre de l'univers. Però, clar, encara no sabem quina és la posició del Sol respecte a l'univers. De manera innocent, pensem una altra vegada que el Sol ha d'estar al centre. I aquí entra en joc la posició de les altres estrelles, sobretot les de la Via Làctea. El Galileu ja va veure que, en realitat, la Via Làctea és un cúmul d'estrelles, és un conjunt d'estrelles, i al segle XVIII, mitjans de 1700, ja va aparèixer aquesta teoria de que la Via Làctea ha de ser un disc d'estrelles, i nosaltres tenim una posició respecte d'aquest disc. Llavors, ara el Herschel, us recordeu, el Herschel va ser el qui va poder mesurar les primeres paral·laxis, les primeres distàncies respecte a les estrelles. A partir d'aquell moment podem intentar determinar la nostra posició respecte de la galàxia. I per casualitat, què li va sorgir? Clar, que el Sol està al centre de l'univers. Aquest és l'univers del William Herschel, on està el Sol aquí enmig. Òbviament, perquè nosaltres som més importants. Aquest model es va amb més paral·laxis, es va fer més precís, es van mesurar més estrelles, i després es va utilitzar un mètode que es diu el comptatge d'estrelles, que consisteix bàsicament en mesurar els fluxos i veure quantes estrelles n'hi ha en cada brillantor, i amb aquest mètode el Jacobus Kapteyn va arribar a aquesta imatge. Ja va veure l'extensió de la galàxia, però un altre cop el Sol es trobava enmig. I, clar, fins aquí avui dia sabem que aquesta imatge és errònia. Aquí ens quedem estancats. Necessitem un nou mètode per mesurar distàncies més llunyanes. I un dels mètodes que podem utilitzar és el concepte d'una candela estàndard. Llavors, què és una candela estàndard? Que si suposem que tenim una font de llum que té sempre la mateixa brillantor, llavors mesurant el flux de llum que ens arriba a Terra, podem determinar la seva distància. Llavors, si suposem que aquesta candela és la mateixa,
I llavors, quan més brillant la veiem, més a prop hauria d'estar, no? Bueno, hi ha el problema és que les estrelles no són bones estrelles, no són bones candeles estàndard. Per què? Perquè en les estrelles hi trobem de tot. Us recordeu de Betelgeuse, no? Aquesta la supernova de demà o de dins de 10 anys? Té aquesta mida, no? Si aquesta és la mida del Sol, aquesta és la mida de Betelgeuse. Rigel és això. Aquí es veuen altres estrelles que veiem, no? Llavors, les estrelles poden tenir de totes les mides i és molt difícil trobar una estrella estàndard, no? I és aquí on finalment entra la Henrietta Leavitt, que al finals del segle, o al principis del segle XX, sí que va trobar una candela estàndard, que és una estrella que canvia de mida al llarg dels dies. És una estrella que es diu una estrella pulsant que expandeix i després s'encongeix. Expandeix, s'encongeix. Que són, de fet, i no és qualsevol tipus d'estrella, sinó són les estrelles més grans i les més brillants que tenen aquesta propietat. I ella va poder comprovar, observant aquestes estrelles al núvol de Magellà, que hi ha una relació entre la lluminositat absoluta i el període d'aquestes oscil·lacions. Aquestes estrelles s'anomenen les cefeides. Avui dia tenim 140.000 cefeides detectades. L'avantatge és que aquestes estrelles són molt, molt, molt brillants. Poden arribar a 40.000 vegades la lluminositat del Sol. Són les més brillants. Això ens ajuda per trobar-ne de molt distants. Com més brillant, més distant els veiem. Aquí veieu amb les dades d'avui dia aquesta relació. Aquí veieu el logaritme del període de pulsació i aquí la magnitud, però és el logaritme del flux, o de la lluminositat, perdona. Llavors, ara tenim les paral·laxis i tenim les cefeides i després veurem que hi ha un altre mètode per mesurar distàncies i les dues o les tres han d'encaixar d'alguna manera. És allò que nosaltres anomenem en anglès el Cosmic Distance Ladder, que és l'escala de distàncies còsmiques. Podem mesurar distàncies fins on arriben les paral·laxis i després seguim amb les cefeides i després seguim potser amb un altre mètode. El problema és que aquesta escala que nosaltres voldríem tenir, a la realitat és més o menys una cosa així. Per què? Perquè en la transició, on encara podem utilitzar les paral·laxis i ja tenim unes cefeides, tenim un problema, hem de calibrar una contra l'altra. I veiem que aquest calibratge potser no funciona sempre bé. Avui dia sí que hem pogut fer això amb les dades de Gaia. Aquí veieu la relació luminositat-període i cada punt aquí és una paral·laxi. Aquí això està calibrat a la perfecció. A l'època no. Llavors, a l'època, el Shapley va utilitzar aquest nou mètode per mesurar distàncies respecte d'objectes que es diuen cúmuls globulars. Ara veurem què és això, que són cúmuls d'estrelles que es troben al voltant de la nostra galàxia. I ell, per primera vegada, va trobar això, que si el Sol, si això és la posició del Sol, mesurem les distàncies, veurem que hi ha moltes més cap a un costat que cap a un altre. I ell va concloure correctament que si això és la posició del Sol, el centre de la galàxia ha d'estar desplaçat, perquè hauria d'estar
al centre d'aquests punts, no? I que els cúmuls globulars es troben al voltant de la galàxia, repartides més o menys de manera uniforme, però que el Sol ha d'estar desplaçat, no? Està dins d'un d'aquests braços, però desplaçat. No? Vale? Això vol dir que ara tenim una imatge de la nostra Via Làctea, vale? Amb un centre al voltant dels cúmuls globulars, on estem amb una extensió de 185.000 anys llum. Vale? On estem nosaltres? Aquí. Vale? Vale? No al centre. Vale, i ara finalment arribem a la galàxia d'Andròmeda. No? Andròmeda hi ha llavors, aquest mètode de les cefeides, clar, què requereix? Que primer de tot s'han de trobar cefeides, no? Vale? Però abans de poder trobar cefeides necessites poder resoldre estrelles dins de la galàxia. No? Si veus només una taca, bueno, veus el conjunt de totes les estrelles. No? Quantes estrelles hi ha a la nostra galàxia? Què penseu? Més d'un milió? Més de 1.000 milions? Sí. Quant? 120 milions. Vale? Quantes estrelles hi ha a Andròmeda? Més o menys el mateix. Vale? Andròmeda és la nostra germana, vale? Que té més o menys la mateixa mida. Vale? Llavors, el conjunt de 100.000 milions d'estrelles és molt més brillant que una única cefeida, encara que sigui una estrella molt brillant. Vale? Llavors, la primera cosa que hem de fer és desenvolupar uns telescopis que siguin capaços de veure una única estrella, no? Dins d'aquests 100.000 milions d'estrelles que formen la galàxia. Vale? Llavors, ja a l'any 1922, l'Öpik, que era un astrònom rus que després va emigrar a Alemanya i després a Irlanda, va, amb un model teòric, mesurant velocitats de rotació, va arribar a una estimació de la distància d'Andròmeda. Ell va trobar 450.000 parsecs, això seria 1,5 milions d'anys llum. Us recordeu que la nostra galàxia té més o menys una decena part d'allò. Ell ja va fer una estimació bastant bona de 1,5 milions d'anys llum, però aquesta estimació estava basat en un model molt teòric i no era molt acceptat a l'època. Després veiem que la seva estimació tampoc era tan descarada, perquè el valor actual són 2,5 mil anys llum, ell va trobar 1,5, bastant bo. Ara tenim finalment el Hubble, aquí veieu com estava treballant, i aquest era el telescopi que va utilitzar el Mount Wilson als Estats Units, el més gran de l'època. Llavors, amb aquest telescopi, per fi, va poder fer una cosa que ningú havia pogut fer abans, és distingir estrelles individuals. Llavors, aquí veiem una de les fotografies i veieu que això seria el centre de la galàxia. Aquí no es poden distingir les estrelles, però aquí els braços, això també encara pertany a la galàxia, i aquí allò que veieu anomenats per N o per B serien estrelles variables, que va trobar aquí. Però clar, això vol dir, per veure la variabilitat, havies de prendre moltes imatges, perquè la variabilitat és de l'ordre de molts dies o de mesos. Llavors aquí, clar, ell cada nit prenia una imatge, es fixava en una d'aquestes estrelles i feia el dibuix de la brillantor, res, amb el temps. Era una feinada. I amb una d'aquestes sí que va poder veure un canvi que després es repetia en el temps, del qual podia treure el període, suposant que és una cefeida. I amb aquesta relació, de cop i volta, va poder calcular la distància, la de brillantor, perquè utilitzant la llei de les candeles estàndard.
Llavors, a l'any... Se suposa que aquesta feina la va fer l'any 1924, entre 1923 i 24, però va finalment publicar el resultat el 1929. Vale? Tant estava insegur de la trobada, no? De la seva trobada. I després, fixeu-vos, sabem que la distància és 2,5 mil anys llum, llavors ell va trobar 275.000 parsecs, que correspon a 0,9 milions d'anys llum, una errada molt gran, vale? I ell diu que the accuracy is very satisfactory. In the case of the two spirals, the probable error is of order 2.5%. Okay? For the spirals in the cloud, it is of the order of 5%. Okay? Això s'anomena un biaix sistemàtic enorme. Vale? Llavors, nosaltres, si un dia estudieu aquí, vale? Pues feu laboratori, feu la introducció a la física experimental, és una cosa que passa tota l'estona. No? Subestimeu les incerteses de les vostres. Vale? Llavors, això li passa a tothom. Vale? Al Hubble li va passar. Vale? Llavors, ell suposa una mesura amb una precisió de 5% i en realitat l'error que va fer era de 200%. No? Vale? Per què? Perquè hi ha hagut un biaix sistemàtic. I quin és aquest biaix? Que ell no se'n va adonar que hi ha dos tipus de cefeides. Vale? Hi ha una cefeida que es diu de tipus 1 i una altra de tipus 2. I aquestes, de fet, corresponen a estrelles de diferents poblacions. Un es diu de població 1 i de població 2. Clar, ara nosaltres, el nostre Sol, per exemple, quina població seria? Els astrònoms sempre, com són tan egocèntrics, anomenem el nostre Sol població 1, perquè clar, ha de ser població 1. No? Tot allò que és diferent després és població 2. Però en realitat és tot just a l'inrevés. Les estrelles de població 2 són els més antics, els que es van crear abans d'aquells de la població 1. Ara llavors ja sabeu que nosaltres en realitat estem fets de material que havia passat per una sèrie d'estrelles i estrelles que després han explotat en forma supernova i que després han col·lapsat per formar una nova estrella. Ara, clar, nosaltres per quantes estrelles hem passat? El material del que estem fets. Què penseu? Per quantes estrelles hem passat? Del que esteu fet vosaltres. Això, els àtoms. Què penseu? 1, 2, 3, 4, 1 milió, 1.000 milions d'estrelles. Tu ho saps? No? 3. 3 estrelles. Mira, a veure, quina és l'edat de l'univers? 14.000 milions d'anys. Quina és l'edat de la Terra? 4.500. Molts no hi caben, no? Si la vida d'un sol normal i corrents és de 10.000 milions d'anys, els més pesats, els més grans, les estrelles més pesades tenen una vida més curta. Llavors, nosaltres, els astrònoms, el que podem veure són la població 1, que som nosaltres, la població 2, que serien els nostres predecessors, que encara estan vius, i després els cosmòlegs, els teòrics, ens diuen que ha d'haver-hi una població 3, que les primeres estrelles de totes, que han d'haver sigut estrelles molt grans, molt blaves, amb una vida molt curta. Llavors, el repte avui dia és trobar la població 3. El James Webb està buscant la població 3. Però això vol dir que nosaltres, del que estem fet nosaltres, ha passat per 2 estrelles. Ok, llavors, quina era l'errada del James Hubble, de l'Edwin Hubble? Era que ell no sabia, no se'n va adonar que aquests dos tipus, i ell va utilitzar aquesta curva quan hauria d'haver utilitzat aquesta.
Vale? Per què? Perquè per casualitat les cefeides que va veure Andròmeda eren d'un altre tipus dels que trobem a la nostra galàxia. Okay? Llavors, fixeu-vos, no? Només aplicant aquesta distinció, aquesta diferència, ara multipliquem la distància entre un factor 2. Okay? No? Aquesta trobada va fer la distància més gran. No? Però encara no estem dins d'aquest 5% del Hubble. No? Okay? Llavors aquí veieu, això és una imatge d'Andròmeda, allò que és blau és de població 1, vale? I el que és groc és de població 2, o dominat per població 2. Vale? El Hubble no va poder trobar cap cefeide aquí dins. Per què? Perquè hi ha tantes estrelles que costa molt, no? Distingir una estrella. Necessites un telescopi més bo del que tenia el Hubble. No? Ell va veure cefeides aquí, a la població 1, però els cúmuls globulars a la nostra galàxia són de població 2. No? Aquesta era la dada que va fer. Vale? Llavors, ara tenim, després del Hubble i després del BADE, d'aquesta trobada, tenim una nova visió de com és el nostre univers. No? Tenim galàxies, dues galàxies o tres galàxies grans, M31 és Andròmeda, i després al voltant els dos núvols de Magellan, uns altres més petites, no? I l'univers seria això, i de cop i volta s'ha fet encara més gran. No? Ara l'univers és de 3 milions d'anys llum. Vale? Okay. On estem nosaltres? Aquí. Vale? Però en realitat aquesta imatge no era completa. No? Ara, en realitat, avui dia tenim aquesta imatge. Fixeu-vos, no? Ara, això segueix sent Andròmeda, M33, la Via Làctia, i de cop i volta apareixen aquí moltíssimes petites galàxies que envolten tant a la Via Làctea, no? com a Andròmeda. Vale? Aquestes galàxies noves se suposa que estan molt dominades per matèria fosca. No? I és per això que no s'han vist anteriorment. Vale, finalment, i amb això és l'última part, no us vull tenir ocupats més temps, el llegat del Hubble, com sabeu, no és només mesurar, de manera errònia, però mesurar la distància a Andròmeda, sinó també trobar la llei de Hubble, no? Per això potser és encara més conegut. No? Ell va veure, i aquí veieu la seva publicació original, no? Això és de l'any 1929, va veure que quan més llunyana es trobi una galàxia, més s'allunya de nosaltres. Vale? I això ho va trobar amb un efecte de la física que es diu l'efecte Doppler, que fa que la velocitat relativa de nosaltres canvia lleugerament la longitud d'ona d'un fotó. Vale? I llavors, ara, mesurant aquesta diferència entre les longituds d'ona observades i emeses, es pot calcular una cosa que es diu, en anglès es diu redshift, correment cap al vermell. No? Vale? Això és la publicació del Hubble. Un altre cop, si vosaltres mai em presenteu aquesta correlació i dieu que heu trobat una nova correlació, no m'ho creuria, vale? Perquè les dades, de fet, no correlen molt bé. Vale? Però ell, no sé, ell va tenir raó i avui dia veiem això. Vale? Aquí cada punt és una galàxia i aquí cada punt és un conjunt de galàxies on s'ha fet el promig, no? I la desviació estàndard. Vale? Aquesta llei avui dia està molt establerta i és com avui dia treballem. Vale? Si tenim un espectre amb línies d'absorció, aquestes serien, per exemple, les línies d'absorció de l'hidrogen, vale? Aquestes línies sabem exactament les distàncies que haurien de tenir una respecte a l'altra, es veuen desplaçats. No? Per exemple, aquesta línia aquí, aquesta aquí, i quan... perdó, aquí encara no, però aquí sí. No? Llavors, aquesta línia es desplaça aquí, aquesta aquí, i si la galàxia és molt llunyana, es desplaça encara més. Vale? I vosaltres dieu, bueno, però...
costa molt, no? Veure que aquesta línia realment correspon a aquesta, o que aquesta línia correspon a aquesta, però això és una mica l'art de l'astronomia moderna, no? De trobar en un espectre com aquest, amb tantíssimes línies, no? Trobar les que corresponen. No? Ok. Amb això, ara podem determinar no només les distàncies a les galàxies, sinó les distàncies als cúmuls de galàxies. No? I veiem que no només hi ha cúmuls, sinó hi ha supercúmuls. Vale? Els cúmuls es junten per formar supercúmuls. I ara fixeu-vos que, de cop i volta, aquí, veieu, no? Aquí, aquestes plomes, vale? Que aquí cada punt blanc és un cúmul de galàxies. Vale? Això són dades de fa 3 o 4 anys. I veieu que les galàxies s'ajunten d'una manera molt diferent. No? Ja no és un blob, no? Una taca, sinó tenen aquests filaments, no? Com plomes. No? Vale? Això és molt típic de l'estructura de l'univers, d'escales molt grans de l'univers. No? Vale? El nostre supercúmul es diu l'Aniakea, no sé si l'heu sentit, vale? Això ho sabem des de 5 anys, més o menys. No? El nostre supercúmul ara té un diàmetre de 5 milions anys llum, 500 milions anys llum. No? Hem fet encara molt més gran. On estem nosaltres? Per cert, on estem nosaltres? Aquí, vale? Aquest és el nostre lloc a dins del supercúmul. No? Ok, aquí, i amb això acabem, aquí veieu dues imatges, aquesta és del Hubble, vale? I aquesta és del James Webb, que s'han fet amb una exposició molt llarga, es deia el Hubble Deep Field, per poder veure les galàxies més llunyanes, no? Les més llunyanes que mai vistes, i el mateix camp de visió ara l'està observant el James Webb. No? Heu sentit parlar, no? Que és el telescopi espacial que ha costat tantíssims diners. No? I, per sort, els dos veuen més o menys la mateixa cosa, no? Però veieu la diferència, no? Que el Hubble no va poder veure tants detalls i el James Webb els veu amb un color diferent perquè és com està fet, és sensible més al vermell o a l'infraroig, però en veu més galàxies encara, no? I més llunyanes encara. Llavors el James Webb ara realment està arribant a l'inici de l'univers, no? Quan les primeres galàxies es van formar. No? Ok. I sí, seguim amb això. Ara sabem, amb aquesta llei de Hubble, no només que l'univers és molt, molt gran, sinó que l'univers també expandeix. No? Això abans de la trobada de Hubble ningú ho considerava. No? Tots pensaven que l'univers era estàtic i ara de cop i volta sabem que l'univers expandeix, vol dir que en cada instant es fa més gran. No? I sobretot, si en cada instant es fa més gran, això vol dir que en temps molt remots l'univers era més petit. No? I si ara anem encara més enrere en el temps, l'univers era encara més petit. No? I si anem encara més enrere en el temps, en algun moment l'univers hauria d'haver sigut un punt, no? Hauria d'haver sigut molt, molt més petit i en algun moment hauria d'haver sigut un punt. No? I aquesta és la teoria del Big Bang, no? Que a l'inici de l'univers l'univers s'ha creat realment en un punt i després ha començat a expandir-se. No? Okay? Amb aquesta llei de Hubble, a més, podem determinar, calcular l'edat de l'univers. No? Pues només hem d'anar enrere en el temps fins que l'univers realment és d'un punt, no? I veiem que l'edat de l'univers és això, és en 13.800 milions
anys, no? Això seria l'edat de l'univers. Ok, llavors tornem a l'inici on és el centre de l'univers i ara per fi sabem que el centre de l'univers és aquí. Llavors, no estem tan equivocats perquè realment si jo aquí, des d'aquí, vaig enrere en el temps, arribo directament al Big Bang. Llavors, sí, el centre de l'univers és aquí. Clar, també s'ha de dir que el centre de l'univers està en qualsevol altre lloc de l'univers, no? Però sabem que l'univers és a gran escala, és uniforme, i cada lloc de l'univers és equivalent i correspon exactament, si anem enrere en el temps, al lloc on va néixer l'univers, on es va crear l'univers. Acabem aquí. No sé si hi ha un torn de preguntes o... Moltes gràcies, Marcos, genial. Si hi ha alguna pregunta, algun comentari que vulgueu fer, alguna curiositat que us hagi quedat, és evident que l'univers és molt gran i fixeu-vos una cosa, a mi el que m'agrada de la física és que podem fer un error de 1.000 milions d'anys i el conferenciant diu, ho va fer prou bé. No, és genial, podem equivocar-nos de molt. Però la diferència és que el Hubble pot fer aquest error, però els estudiants no. Correcte. La meva pregunta és si podries posar la diapositiva amb els espectres, em sembla que eren les diferents galàxies. Aquesta, sí. D'on surten les línies petites quan la galàxia es va fent més distant? Aquestes com... no sé què és, com un soroll de fons? Sí. Aquest és un soroll de fons i sí, aquest té un nom que es diu Lyman Alpha Forest, que seria Clar, és que una galàxia llunyana emet llum, dins de l'estrella hi ha una absorció de la llum en una línia, però després la llum també travessa una distància molt llarga on hi ha molt de material. L'espai és buit, però no és completament buit. Llavors, quan més llunyana sigui una galàxia, vol dir que la llum d'aquesta galàxia ha d'haver travessat molt d'espai i ha tingut moltes possibilitats per xocar amb un altre àtom d'hidrogen, per exemple. I llavors nosaltres el que veiem és la integral, és el conjunt de totes aquestes absorcions. Això què vol dir? Que originalment la galàxia absorbeix aquesta línia, però després d'haver viatjat una mica, a aquesta distància ha xocat amb un àtom d'hidrogen i s'ha absorbit una part. Després ha viatjat una mica més i ha absorbit aquí, absorbit aquí. El conjunt d'aquestes línies es pot estudiar i té un nom i és un fenomen conegut. D'acord. I una altra pregunta que tinc, que és totalment inconexa, aprofitant que al final has mencionat l'inici de l'univers com a Big Bang, et voldria preguntar sobre el model del Big Crunch, que, clar, jo he sentit lo de la llei de la termodinàmica, no sé quina d'elles era, que l'entropia, crec que era la segona, que l'entropia sempre ha d'augmentar en un sistema, si no s'aporta energia des del fora, etc. En un model Big Crunch, l'entropia no estaria augmentant i després reduint-se com reduir-se a tot un punt un altre cop i reiniciar-se? O sigui, no estaria incomplint aquesta llei? La gravitació no... La gravitació no fa augmentar l'entropia. La gravitació no és un fenomen termodinàmic en aquest sentit. Hi ha la termodinàmica, però la gravitació en si localment pot fer baixar l'entropia. Això és possible. I després,
si us puc ensenyar. Respecte del futur de l'univers, veiem això. Potser aquí. L'univers, avui dia tenim una... Això també és un llegat del Hubble, no? Tenim una cosmologia, un model de cosmologia científica, en el sentit que és un model o és una teoria que fa prediccions que es poden verificar o falsificar amb l'experiment, amb observacions. I una de les prediccions o un dels paràmetres de la cosmologia moderna és el contingut total de la matèria a l'univers i el contingut total de l'energia a l'univers. I la relació entre aquests dos determina la història del futur de l'univers. Llavors, avui dia, podem fer aquest gràfic on aquí es veu el total de l'energia, parametritzat d'una manera, o parametritzat de tal manera que... Sí, parametritzat, i aquí la densitat total de la massa de l'univers. Aquests dos serien paràmetres independents perquè el buit pot tenir energia, que seria aquesta energia fosca. I amb diferents mètodes podem mesurar aquestes propietats de l'univers. I veieu que aquí enmig 3 mètodes com a mínim, però a més coincideixen exactament en un punt. Això ja és un èxit del model. I aquest punt té un significat, perquè decideix el futur de l'univers. També el passat, però també el futur de l'univers. Si mai es troba en aquesta... Aquí veieu dades, de fet, del 2024. Si es troba en aquesta línia, tindríem un univers pla, vol dir que continuaria expandint-se a l'infinit, però en un temps infinit aquesta expansió s'aturaria. No tindríem ni un big crunch, en el sentit que l'expansió s'atura i després torna a col·lapsar, ni tan sols una expansió infinita, sinó tot just enmig. I, de fet, aquesta trobada és una de les grans curiositats, perquè encara no sabem explicar per què és exactament... Per què estem exactament en un univers pla, que està entremig entre aquestes dues possibilitats. És un gran enigma de la cosmologia, per què és així. Gràcies. Voy. Jo tinc un dubte que és per què oscil·len les estrelles. És pel tamany? És per la temperatura? Per què seria? Sí. Primer de tot, per què una estrella no cau al seu centre? I és perquè la gravitació actua només cap a dins. La gravitació és unidireccional, és sempre cap a dins. Però després tenim les lleis de la termodinàmica, la calor que es genera a l'interior de l'estrella genera una pressió cap a fora. I en una estrella com el Sol, aquesta pressió i la gravitació es mantenen exactament en equilibri, que fa que el Sol és un objecte molt estable. El Sol evoluciona una mica al llarg de la seva vida, però es manté estable. Ara què passa? I la radiació, de la pressió hi ha diferents tipus. Hi ha la pressió termodinàmica, que és la que coneixem nosaltres, la pressió de l'atmosfera, però en una estrella també la mateixa radiació genera molta pressió. I pot ser aquesta pressió que genera la mateixa radiació, els fotons, pot ser fins i tot més gran que la pressió termodinàmica, deguda al moviment de les partícules. Ara, en les estrelles grans passa que
clar, la pressió de la radiació depèn de l'eficiència amb la qual una partícula, per exemple, un nucli d'hidrogen o d'heli, pot absorbir la radiació. No? Quan més pot absorbir, més pressió pot exercir un flux de fotons sobre la matèria. No? I en una estrella gran, una estrella pulsant, passa això, que si la solució ja no és estable, sinó és oscil·latòria, en el sentit que quan és petita, aquí parlem sobretot dels àtoms d'heli, aquests àtoms recombinen i la pressió té moltes possibilitats, la radiació té moltes possibilitats per ionitzar els àtoms i llavors pot generar una pressió molt gran de radiació. Llavors això fa expandir l'estrella i després, un cop més gran, es disminueix la secció eficaç, l'eficiència d'absorció, i de cop i volta la radiació pot escapar lliurement i guanya la gravitació. La gravitació fa que l'estrella s'encongeix una altra vegada. Llavors, aquesta solució pulsant té a veure que el material al dins del Sol canvia d'estat, si vols, entre l'estat quan és més petit i l'estat quan és més gran. Per això realment necessites una estrella que tingui temperatures molt més elevades que les del Sol. El nostre Sol, en aquest sentit, és estable. Merci. Alguna altra pregunta o comentari? Aquí davant hi ha una. Primer de tot, felicitats per la xerrada, m'ha agradat molt. I després hi havia una diapositiva on es comparava la paral·laxis de les cafèides amb... no recordo el nom de l'altre, que era com la meitat, més o menys. Aquí és aquesta. Aquesta, sí. La gràfica de sota, què representa? Aquests són els residuals. És com la Els residuals vol dir que tu agafes aquesta línia, que seria l'ajust. No, de fet, aquesta línia és sí, aquesta és un ajust. I ara calcules la diferència de cada punt respecte a la línia. I això es fa molt per visualitzar la qualitat d'ajustos. I aquí veus que, això és la desviació respecte de la línia. I es veu que no hi ha cap efecte estrany. Potser aquí baixa una mica, però tots els punts varien d'una manera estadística respecte de la línia de l'ajust. Vale, gràcies. Quan parlaves de l'efecte Doppler i el redshift, has dit que uns càlculs amb la longitud d'ona observada i la longitud d'ona emesa. Com sabem la longitud d'ona emesa? Sí, això ho sabem exactament. Sí, clar, amb un fotó no ho saps quin és, però en un conjunt de fotons sí que ho saps, perquè és així, perquè observem... Clar, és que l'astronomia moderna té espectrògrafs. No només observem, el conjunt, no només fem una imatge de l'estrella o de la galàxia, sinó prenem l'espectre. Això vol dir fer això, mesurar la distribució de la llum en funció de la longitud d'ona. I després, aquests espectres tenen línies. Pot haver-hi línies d'emissió, línies d'absorció, i per la física sabem exactament a què corresponen aquestes línies. Cada línia, cada àtom absorbeix llum exactament d'una longitud d'ona. I podem atribuir cada línia a un àtom en concret, una transició
d'electrons dins d'aquest àtom. I llavors, clar, amb una seqüència de línies, d'aquestes línies, podem observar el desplaçament, no dels fotons, sinó de les línies. Val. No? Aleshores agafeu com el patró d'un element i veieu que s'ha mogut. Sí, exacte, sí. Però a vegades costa, no? A vegades veus aquí, no? Bueno, costa una mica, no? Trobar que aquesta línia ara correspon a aquesta, no? Perquè si es desplaça molt, clar, podria ser una altra línia d'un altre element que s'ha desplaçat una mica menys, no? Llavors, amb només una línia, en realitat no pots dir res, no? Perquè hi ha aquesta possibilitat de confondre's, no? entre una línia d'un altre element que no s'hagi desplaçat tant, no? Tu sempre necessites diverses línies i sobretot calcular o mesurar la distància entre aquestes línies per atribuir-la a un element en concret i després d'allò d'arribar a la distància, o al redshift primer, no? Gràcies. Bueno, la meva pregunta és molt simple i va sobre la comparació que fa de les imatges de Deep Field del James Webb i el Hubble. I és que es veuen algunes galàxies, sobretot les més llunyanes del centre, les més allunyades, que es mouen una mica. Això podria ser o és només un efecte de... Sí, o no pot ser que en aquest espai, en aquest temps de 30 anys o més o menys es moguin. És que jo crec que... Sobretot al mig, a dalt a la dreta, hi ha una que és com molt més aviat petita i un punt. No, més amunt, una mica a l'esquerra. És que jo tinc... Es mouen una mica. Jo tinc potser la impressió que tota la imatge es mou una mica cap, no? Això vol dir que... Sí, això vol dir que l'ajust entre les dues imatges no s'ha fet del tot bé. Però no podria ser que es moguessin aquestes escales? No, sí que pot haver-hi un desplaçament. Sí, perquè, diguem, el Hubble observava en blau i en ultraviolat, no? I en visual. I el James Webb està fet per observar l'infraroig. Llavors sí que pot haver-hi regions diferents de les galàxies que observen més aviat en infraroig que en blau. Això sí, no? Per exemple, degut a poblacions diferents de les estrelles, no? Però aquí, en aquest cas, a mi em dona la impressió de que tot es mou cap a dalt o cap a baix, no només una galàxia. Llavors això apunta més aviat que la persona que ha fet la superposició de les dues imatges s'ha equivocat una miqueta, no? Sí. És que si mirem, mira per exemple aquest, tot, no? Cada punt es mou cap a dalt i cap a baix, no sé. Hi havia una altra pregunta. Una pregunta. A la gràfica que has posat dels supercúmuls de galàxies, que hi ha com una línia negra al zero, per què hi és aquesta com línia negra? No, aquesta és un artefacte. Aquesta línia aquí? No, aquesta és un artefacte. Sí. No... O bé està aquí per referència o és perquè... No ho sé, però no. És la línia del zero, no? Nosaltres. Sí, no vol dir res més. No correspon a galàxies o altres objectes. Val, merci. Ara que hi som, jo tinc una curiositat sobre aquesta. Hi ha alguna teoria o algun motiu conegut pel qual els cúmuls s'ordenin amb aquesta forma de filament? No, clar, és que sí. Avui dia, ja que es fa molt, hi ha la física teòrica i la física experimental, però avui dia hi ha una tercera branca de la física que és la simulació. Llavors, allò que es fa molt és simular el Big Bang. Tu comences amb
en partícules, no? I després comences a simular l'expansió de l'univers i la interacció entre les partícules, a veure si et surten galàxies amb estrelles, no? Vale? Llavors, allò que al principi el que es veia és que només sortien filaments i no sortia cap galàxia, vale? Perquè la resolució no era prou bona. Llavors, l'univers a gran escala, això surt de les simulacions, es concentra en forma de filaments. Vale? I de fet, si ara mirem... Clar, és que nosaltres estem molt limitats. Amb els nostres ulls veurem només una molt petita part de l'univers. Sobretot, nosaltres veiem bàsicament les estrelles i res més, no? Però hi ha molta més cosa a l'univers, no? I una de les coses que hi ha és la pols, no? Són, diguem, pols en el sentit, o regions amb una abundància més gran d'àtoms d'hidrogen i es veu que aquesta pols també està distribuïda en forma de filaments, no? Si nosaltres poguéssim veure, no sé, si nosaltres tinguéssim ulls de ràdio, per exemple, no? I poguéssim veure la línia de 21 centímetres, vale? Llavors no veuríem galàxies com aquí, no veuríem galàxies com aquí, sinó veuríem filaments, vale? Perquè els filaments corresponen a la pols. Vale? Llavors la pols ja, després del Big Bang, o bueno, després quan l'univers es va fer transparent, es va organitzar en forma de filaments. Això és un efecte de la gravitació i conjuntament amb l'expansió de l'univers, no? I sí, és això. És més, diguem, si tu preguntes a un cosmòleg, et diu, bueno, clar, és que nosaltres això l'entenem superbé. Allò que no entenem bé és perquè hi ha galàxies, no? Alguna pregunta més? Una cosa, abans d'agrair-li una vegada més, teníem una activitat prevista per després, però ens ha fallat a última hora, per tant, en principi, nosaltres ens quedarem aquí per si algú vol fer algun comentari, però ara, evidentment, hi ha l'esmorzar preparat i després, ja us dic, nosaltres estarem aquí per si algú vol més, però l'activitat, malauradament, ens ha fallat. A part d'això, donar una vegada més, ara sí, les gràcies al Marcus.